Infopodcast. La cultura a Sant Cugat. La setmana passada ens van donar la bona notícia al ple municipal. La Creu de Terme de Sant Cugat, una de les icones més destacades del patrimoni santcugatenc, ja està reparada després de 2 anys i mig de treballs de restauració al Centre de Restauració de Béns Mobles de Catalunya. Recordem que el monument va quedar destrossat el juny del 2021, després que un home s'hi enfilés i, com deia en aquell moment l'historiador Domènec Miquel... Presenta una pèrdua, un atemptat en el patrimoni de Sant Cugat. A veure, aquesta creu és una creu del segle XVI, que marcava el camí de Terrassa i que es va ser aterrada en el principi de la Guerra Civil. Després de la Guerra Civil es va instal·lar aquí dintre dels jardins del monestir i aleshores ja va patir un altre ensurt, ara fa uns anys, quan es va fer un castell de focs aquí dintre i va quedar tota sacsejada, es va haver de desmuntar, tornar-la a muntar, etc. Com explica Domènec Miquel, un monument amb molta història. Per això avui a l'Infopodcast farem una cronologia ràpida. Com deia Miquel, la creu és de l'època gòtica, data del segle XVI, i en l'actualitat estava ubicada dins del recinte del monestir de Sant Cugat, just al costat de l'entrada principal de l'església. Domènec Miquel va explicar fa uns anys a Cugat Mèdia el perquè d'aquesta ubicació. Aleshores, aquesta creu va ser enderrocada l'any 1936, en el moment de la Revolució de la Guerra, i en els anys 40 es va restaurar i es va posar aquí dintre del recinte del monestir justament perquè no li passés res. Originàriament, la Creu de Terme estava ubicada a l'encreuament entre el camí de Terrassa, el de Rubí i el de Martorell, en un punt que no es coneix amb precisió entre la capella de Sant Domènec i l'era de Can Mates, a la zona actual de la plaça Rafael Casanova i l'escola Joan Maragall. La creu es va construir al segle XVI en un moment en el qual estava de moda fer-ne. Se'n van construir fins a 4 aquí a Sant Cugat. Apunten que segurament aquesta creu en substituïa una d'anterior documentada del segle XV com la Creu de Pedra. La Creu de Terme s'aixeca sobre una base esgraonada. Tant el fust com la creu estan esculpits amb motius característics de la traceria gòtica, com les llancetes i les rosetes. La creu té els braços acabats en flor de lis, amb la imatge de la crucifixió a una cara i la Mare de Déu amb el nen Jesús a l'altra. Es tracta del millor exemplar de Creu de Terme a la ciutat pel seu estat de conservació i per la seva qualitat artística. Després de 2 anys i mig de restauració de la creu, encara s'ha d'esperar a la seva instal·lació definitiva. La Generalitat ha reclamat que al voltant de la creu s'instal·li una tanca perimetral per protegir-la millor i la regidora de Cultura, Núria Escamilla, ha advertit que això requereix d'una partida pressupostària que ara mateix no es té. Ha dit que esperen poder aconseguir els diners aquest 2024 i, si no, s'haurà d'esperar el 2025. Això ho ha dit en resposta a una pregunta al torn de pregs i preguntes de la regidora d'en Comú Podem, Aina Balada, al passat ple de l'Ajuntament, que, per cert, es pot veure íntegre a cugat.cat. L'Infopodcast és una coproducció de la xarxa i Ràdio Sant Cugat.